superació és l'adjectiu que protagonitza la següent història de la nit. Superació per a començar a practicar un esport a nivell professional quan ningú el practicava. En 1966, començà a rodar amb la seva bicicleta com a juvenil i durant els seus anys en actiu va aconseguir diversos podis i victòries. Superació perquè a meitat de la dècada dels 90, una malaltia el va apartar de la competició en actiu, però amb la força que el caracteritza, a poc va reprendre el ciclisme en categories de veterans fins a aconseguir, passat any, en 2010, ser campió d'Espanya en la categoria Màster 60. Una autèntica història de superació. Rafael Ribes.